aguantando un infierno conyugal. Su boca huele a ginebra y su cuerpo huele mal. Sigues pasando los días evadiendo la realidad. El miedo brilla en tus ojos, hoy te ha vuelto a golpear. No merece la pena, mujer, tu pasividad. No merece la pena, mujer, debes de actuar. No merece la pena, mujer, tu pasividad. No merece la pena, mujer, ármate. Como cada noche una nueva violación. Palabras de amenaza que se pueden consumar. El miedo te endurece, ya no puedes aguantarlo más. No, ni una más, no te dejes humillar. Abandónale, que se pudra en soledad. Ven, sal de ahí, date una oportunidad. Rompe de una vez las cadenas, vuelve a la libertad. En aquest any han mort en Espanya més de 60 dones, víctimes de les seves parelles o exparelles. La mort és la forma més greu de maltractament, però no és l'única. El maltractament no és només la violència física, els cops, les bufetades, la mort. Hi ha també una violència psicològica i diària, comença a poc. Hi ha violència en les actituds dominants. Hi ha violència en el menyspreu sistemàtic. Hi ha violència en l'intent de controlar la vida de l'altra persona. Segons l'Institut de la Dona, 400.000 dones majors de 18 anys pateixen actualment maltractament per part de la seva parella. Però, alerta, les dades també indiquen que, en molts casos, els maltractaments comencen ja en l'adolescència. Per tant, és ara quan hem d'aprendre a basar les nostres relacions en el respecte i la igualtat. És ara quan hem d'aprendre a estimar. És ara quan hem d'aprendre a rebutjar les relacions violentes. És ara quan hem d'aprendre a no tancar els ulls davant la violència que pugui haver al nostre voltant. Davant la violència no hi podem ser indiferents. Al día siguiente la audiencia subió en todos los reality shows. Víctima de una terrible agresión, su larga agonía acabó. Mientras la ley no te quiera escuchar y siga dormido ese juez. Mientras el mundo no quiera cambiar, autodefensa mujer. Autodefensa mujer. ¡Defiéndete! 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 Si estás en la misma situación, ¡Defiéndete! si ya no queda otra solución, ¡Defiéndete! si alguien te trata de imponer, ¡Defiéndete! enséñale tus dientes, mujer.